Hola, xiquetes i xiquets. Ací va una breu explicació de els dos tipus d'escales musicals més importants, les escales majors i les escales menors. Mireu, primer vos explique què és una escala. Una escala és simplement un grup de notes que estan ordenades cap amunt, que pugen cap amunt o que baixen, que són descendents. Normalment les escales, ahí vos diu que solen ser de 7 notes en la música occidental, però que ja sabeu que en la música oriental, en la música asiàtica, també tenim escales pentatòniques, que de només 5 notes, que les hem treballat a classe. Les escales, per dir-ho d'alguna manera, són com una paleta de colors i el compositor agafa aquests colors per a combinar-los de formes diferents. Vos he ficat l'escala major més important, la de Do major. Se diu escala de Do major perquè comença i acaba per la nota Do. I això de major és simplement perquè sona alegre, d'acord? Totes les escales que siguen majors sonaran alegres. Però també tenim altres escales que sonen tristes, melancòliques i inclús misterioses. Aquestes escales es diuen escales menors. De totes elles, la més important és l'escala de La menor. La és perquè comença i acaba per la nota La. Així tenim el La greu i ahí tenim el La normal, que vosaltres toqueu amb la flauta i que estem superfarts de cantar-la moltes vegades. L'escala de La menor sonaria diferent, sonaria més trista. Anem a cantar primer la de Do major, que ja la coneixeu. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. I també se pot cantar descendent. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. L'hem cantat moltes vegades a classe, veritat? Doncs mireu, ara anem a cantar l'escala de La menor, des del La greu fins al La normal. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. La, sol, fa, mi, re, do, si, la. Us dono compte que sona més trista, no és tan alegre com l'anterior. Per això, quan un compositor vol fer una melodia trista o misteriosa o melancòlica, agafarà escales menors, d'acord?